La primera proposta que tinc aquí a les mans és el Walkie Talkie, un joc cooperatiu en el que juguem amb lletres i colors. Fixa't, veus? Jo aquí tinc una B alta, que per una banda és la... Poso ulls una miqueta, no?, el que estic veient. Exacte. Descriu-me què t'estic ensenyant. El Víctor ara mateix té una baralla de cartes. Sí, bueno, bàsicament, són lletres, sí? Lletres per una banda i colors per l'altra. L'objectiu d'aquest joc, bueno, es reparteixen cartes entre els jugadors, l'objectiu és quedar-te sense cartes abans de que s'acabi el temps i sumar el màxim de punts possibles. A cada jugador se li reparteixen 5 cartes i es deixa la resta al centre de la taula formant dues piles. Doncs en una hi ha una lletra, en l'altra un color. I llavors, per desfer-nos de la nostra mà, hem d'anar jugant les cartes, tot dient el nom d'un objecte que comenci per la lletra que mostra la carta del centre de la taula i que coincideixi amb el color. Ara no m'he preparat un exemple massa bo perquè tinc una B baixa i el color lila, i ara mateix no se m'acut què podria jugar amb aquesta configuració. El vi, mira, boníssima, veus, Dèlia? Ostres, genial. T'acabo d'explicar com jugar i ja m'estàs guanyant, és que això és genial. Bàsicament, el joc va sortint així, no hi ha entorns, això és una de les gràcies que té aquest joc, que és, si a tu se t'acut alguna cosa, tires la carta i et vas descartant de la mà. Però què passa? Que hi ha dos comandos, que el joc es diu Walkie Talkie. Tu pots tirar, en qualsevol moment de la partida pots dir Walkie, i llavors les cartes caminen, no?, cap a la dreta, passes la mà de cartes que tens cap a la dreta, així que si tu ja t'havies quedat sense cartes, pot ser que rebis les del teu company, i llavors hagis de jugar, o pot ser que algú en algun moment cridi talkie, i llavors es giren les cartes, i llavors on tenies una lletra, ara tens un color, no? Llavors pots tirar aquell color si t'encaixa bé amb aquella... Clar, i això permet, potser, no?, a part d'agilitat mental, també és atzar. Totalment, clar, perquè tu ja estaves pensant, de cop se t'acut, ostres, tinc el color taronja, hi ha una T taronja, llavors te les canvien, te les giren, i ara de cop tinc una B, el que abans era el color taronja, no? És un joc frenètic, molt divertit, i és molt adaptable. Jo aquest joc, amb la meva nena, que té 4 anys, doncs el juguem amb una baralla creada específicament, no? Doncs ja la doble B baixa no la fem servir, però sap... Les vocals, per exemple. Per exemple, sí, o sap algunes paraules i juguem sense temps, val? I anem fent, no? Perquè ella, doncs, inclús formem paraules, no?, amb el joc i les associem amb colors, vull dir que al final és tota la versatilitat que pots tenir amb un joc de cartes, no? Jo estic segur que tu se t'acudrien 1000 coses per fer. Ara li estic donant voltes. Atenció, claustre, pròxima adquisició, Walkie Talkie. Un Walkie Talkie.